Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Seguim aquí al Tarragona 100%, a Ràdio Ciutat de Tarragona, obrint ara una finestra a la cultura. Aquestes imatges que estem veient són part del vídeo promocional del segon curs de fotografia documental i publicitària que ofereix la Universitat Rovira i Virgili, i on el nostre convidat és un dels promotors, un dels instructors. Ell és un dels periodistes, fotoperiodistes tarragonins més reconeguts a nivell internacional, sobretot gràcies a les seves imatges del món dels castells, aquelles imatges zenitals de pinyes castelleres que des del 2012 fan la volta al món. Avui el convidat del Tarragona 100% és David Oliete. David, molt bon dia. Què tal, bon dia. I amb el David també ens acompanya el nostre company de la redacció de Ràdio Ciutat de Tarragona, Adrià Recasens. Adrià, també molt bon dia. Molt bon dia. David, en un any sense castells, tu que vas començar a fer això, pinyes castelleres zenitals des de la Tarraco Arena Plaça, com es viu un any fotogràfic sense concurs de castells i sense diades castelleres? Home, diria que ha estat un any atípic, però no descobriria res. La veritat és que personalment he trobat a faltar molt els castells, com suposo que tanta gent, especialment aquí a la ciutat, però una mica resignats, no? Al final, evidentment, els castells és una activitat cultural que té tots els condicionants per poder-se realitzar de forma complicada en aquest context i suposo que costarà, malauradament, tornar a l'activitat castellera. No ens queda una altra que resignar-nos i, bueno, hem pogut reviure gràcies a la feina molt ben pensada, no? de tots i companys de l'Ajuntament, petites iniciatives castelleres per intentar matar el cuquet aquest any i que celebro, però bueno, amb molta il·lusió i esperança de poder-los tornar a veure aviat, tant des d'una perspectiva més personal com una perspectiva més fotogràfica. El pitjor ha estat no poder gaudir del concurs de castells per l'excepcionalitat de l'esdeveniment, per l'escenari, en fi... O hi ha altres moments castellers de la temporada que també t'interessen especialment? Jo, personalment, el concurs és un afegidet, no? Els castells, per mi, que els sento també com a part de la festa major, i el que passa que, evidentment, al ser un esdeveniment que passa cada dos anys, doncs suposo que el veiem molt més lluny, no? del que tocaria, i encara potser en sap més greu per tot el que comporta a nivell mediàtic, evidentment. Però bueno, jo penso que la llàstima ha estat perdre'ns o haver-nos de perdre tota la vessant cultural, no només de castells en el concurs, sinó també la vessant cultural castellera durant les festes, no? que també les colles i la gent de Tarragona, doncs, ho vivim d'una manera especial. La teva tasca en el món dels castells t'ha fet rebre diversos premis, diversos reconeixements, un dels més destacats als Premis International Photography Awards el 2019, en la categoria d'esdeveniments competitius. Uns premis que alguns comparen amb els Oscars de la fotografia. Tot i així, si et sembla, ara ens seguirem referint a aquests premis i a aquesta tasca en el món casteller, però remuntem-nos una mica als orígens. En quin moment vas descobrir o vas decidir dedicar-te al món de la fotografia? Jo la fotografia vaig començar més o menys sobre l'any 2007-2008. A casa meva, la meva mare és fotògrafa, el meu avi era fotògraf i sempre, doncs, ja sé que és molt tòpic, no? Però a casa sempre teníem una càmera i sempre tenia una mica la inquietud de provar-la. I jo crec que va ser quan vaig començar a tenir més coneixement del món casteller, de la cultura. Jo mai havia estat un fanàtic. A casa meva les festes mai s'han viscut d'una manera massa intensa, per dir-ho d'alguna manera, i els castells els vaig descobrir una mica per de forma pròpia, no? I va ser sobre aquell any, 2008-2007, que vaig començar a viure'ls en primera persona a Tarragona, i bueno, es van com ajuntar la càmera en aquell moment que va caure a les meves mans, la vaig començar a intentar tocar i aprendre com funcionava, es van juntar els castells, i a partir d'allí, doncs, juntament amb els viatges que feia, vaig començar a fer fotografia, i la vessant castellera, evidentment, té un potencial visual molt, molt important i que facilita molt a qualsevol persona que s'iniciï en el món de la fotografia, l'audiovisual, doncs de poder copsar imatges bastant intenses i interessants a nivell visual i fotogràfic. Mm-hmm. Castells i Tarragona, tu que formes part i compartim la feina a la revista Feta Tarragona, de la ciutat, que és el que més t'agrada, t'interessa, t'apassiona retratar? Jo crec que en part, entre altres coses, la revista Feta Tarragona estem intentant descobrir persones
tarragonines que sovint passen desapercebudes i que i destapem una mica iniciatives que no es coneixen tant. No? Jo penso que el que m'agrada a Tarragona és que en el fons, tot i que no ho sembli, tenim un gran potencial. I crec que més enllà de potenciar a nivell patrimonial, a nivell de la part alta, d'espais icònics que podem tenir, a nivell humà tenim un gran potencial que sovint no es coneix i que al final és una de les coses que més m'agrada, que crec que ho hem d'intentar entre tots sumar-nos a aquest o afegir-nos a aquesta autoestima que sempre diem que ens falta, que crec realment que poquet a poquet, personalment crec que estem remuntant, però que encara ens queda molt de camí per recórrer a potenciar i posant en valor iniciatives i persones que tenim a la ciutat. Més enllà dels castells i de la cultura tarragonina i de les seves festes, també has hagut de documentar altres àmbits, per exemple, les revoltes i les manifestacions a peu de carrer durant els fets d'octubre. Què recordes d'aquella experiència? No sé si és potser la que més t'ha marcat. No sé si està la que més m'ha marcat, però sí que és veritat que van ser uns dies molt, molt peculiars i molt intensos, evidentment, per tothom, segurament, o per pràcticament tothom. El que més em va sorprendre aquests dies és que en aquest sentit, en el sentit de la manifestació, de la revolta, molt entre cometes, que estàvem parlant, Tarragona sempre havia estat una mica en segon pla, no? Sempre pensàvem que tot això passava a Barcelona, a altres ciutats, sobretot Barcelona en primer lloc, també potser segurament Girona, però a Tarragona sempre hi havia una espècie de caire passiu o d'inactivitat, o de no protesta, o de no... I realment aquells dies es va veure que a Tarragona també s'hi va moure alguna cosa, no? Potser era un indicador segurament del que estava passant, que potser era més rellevant o més greu, segurament, però al final aquest indicador que a Tarragona també va passar tot el que va passar, jo crec que a mi personalment em va fer pensar que, ostres, que el que estava passant era molt, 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 molt greu, no? Sobretot per això, perquè estàvem acostumats a veure des de la distància, no? A veure els companys, i suposo que aquí també es devia passar, no? Cobrir segons quins esdeveniments o manifestacions, sempre ho veiem molt als diaris, mira, Barcelona, manifestació, durant fins les tantes de la nit, protestes, etc. I quan veus que això també passa a Tarragona, a mi personalment em va fer pensar molt. L'Adrià feia referència abans a un dels premis internacionals que has guanyat. Has tingut altres distincions al llarg d'aquests darrers anys. Què suposen per tu aquests reconeixements? Tu que precisament fas com una tasca bàsicament molt, molt local, no? Molt d'aquí, tot i que és evident que tractes altres àmbits de la fotografia. Per mi, i crec que ho he dit bastant des dels primers que vaig tenir la sort de rebre, els reconeixements, més enllà del que pugui semblar, no? Abans parlaves, no? Algú diu que són els Oscars de la fotografia, segons quins premis, jo personalment els tracto tots per iguals i per mi el que signifiquen i m'ho prenc com una manera de reconeixement a la feina. I de rebot, en molts casos, en el meu cas personalment, de rebot de reconeixement i de posar en valor i de valorar les tradicions catalanes, la tradició del que fem a Tarragona, etcètera, etcètera, perquè la gran majoria d'aquests premis doncs premiaven una mica aquest relat, no? I el que fèiem aquí, el que mostràvem. Jo m'ho prenc d'aquesta manera, de reconeixement a la feina i de segurament d'un impuls personal per poder continuar, perquè al final el món artístic és complicat, la fotografia no és en un gran moment avui en dia i tot el que sigui que algú valori o que algú et doni algun reconeixement a un projecte, a un treball, a una feina, doncs sempre és per donar-te ganes de poder seguir treballant-hi. Durant el temps de confinament no han hagut esdeveniments que poder fotografiar, però sí que ha sorgit també una oportunitat, no, de plasmar aquesta realitat. De fet, fèiem referència en algun altre programa del Tarragona 100% a aquesta exposició del Tingladu del Moll de Costa, on hi participeu 11 autors, entre ells tu, a Tarragona confinada, ciutat amagada. Mm-hmm. Què hi podem veure en aquestes fotografies per part teva? Doncs en el meu cas es veu és un petit relat que amb el Pep Escoda vam estar treballant. Al final vam decidir doncs, que cada autor més o menys s'identifiqués amb un tipus de fotografia per allò que havia viscut durant aquells moments de pandèmia i de confinament. En el meu cas es veuen fotografies que retraten una mica la vessant més sanitària, més humana, dels professionals sanitaris. Hi ha fotografies de professionals de l'Hospital Joan 23, de l'Hospital Santa Tecla, a les UCIs, fotografies dels cossos de seguretat, dels agraïments que hi van haver davant de l'Hospital Santa Tecla amb les infermeres, amb l'equip d'infermeria de l'hospital. Vol retratar la meva vessant, la meva tria de fotografies, aquestes 10 fotografies, una mica la vessant més humana i més sanitària dels professionals que han estat lluitant, doncs durant sempre i especialment durant aquests mesos. Ara que parlem d'aquesta exposició, com deia l'Adrià, és una exposició amb 11 fotògrafs, coordinada pel Pep Escoda. M'agradaria preguntar-te també pel potencial fotogràfic de Tarragona, perquè tu també formes part d'un col·lectiu, Fotoquilòmetre Zero. Aquesta exposició, sou 11 fotògrafs.
hi ha com un moviment a Tarragona en el món de la fotografia realment potent, no? Sembla que estigueu, us estigueu unint molt per donar a conèixer la vostra feina. Sí, jo crec que al final sempre penso una mica que les iniciatives porten altres iniciatives i les ganes de fer coses porten noves coses, no? Vam tenir la sort de que el Rubén Perdomo va tenir fa uns mesos la iniciativa i la voluntat i el temps i les ganes d'intentar aglutinar una sèrie de fotògrafs en un projecte que va idear ell, que era el projecte Fotoquilòmetre Zero, en el qual volia posar en valor el treball i la feina de diferents fotògrafs d'aquí la ciutat i del Camp de Tarragona, aprofitant el seu estudi a la part alta. I a partir d'aquí la pilota es va anar fent gran una mica, no? Perquè tots ens vam començar a implicar més, van començar a sortir iniciatives diferents, estem treballant ara ja més com a pensant una mica més en futur com a col·lectiu, vam editar un llibre solidari per la Marató, en el qual també vam convidar més fotògrafs, vull dir, al final l'embrió ara mateix és petitet, però poquet a poquet estem intentant treure temps i ganes i esforços i recursos per intentar consolidar i fer-ho més gran, no? I aquesta exposició que comentes del impulsar pel port i amb la coordinació del Pep, doncs també és un reflex, no? Que hi ha fotògrafs, fotoperiodistes en aquest cas de la ciutat, que fan uns treballs magnífics i que evidencien que Tarragona té potencial fotogràfic i tant, sí. Iniciàvem la secció fent referència a aquest curs de la URB. Explica'ns una mica en què consisteix i com és David Oliete com a professor. Bueno, jo no diré com és David Oliete com a professor, perquè no t'ho sabria dir. El que sí que et puc parlar és del curs de fotografia que estem impulsant amb la Fundació URB, que aquest any volem poder fer la segona edició. Dic volem perquè estem pendents una mica de les restriccions de la Generalitat en quant a formació universitària, que també ens marcarà molt. L'any passat vam començar, va ser la primera edició i vam estar molt satisfets. És un curs que bàsicament té quatre àrees troncals: fotoperiodisme, fotografia documental, fotografia comercial i fotografia emocional, no? I som quatre professors: el Kepa Fuentes, el Carles Esporrín, el Kepa dona fotografia emocional, el Carles Esporrín és un fotògraf de Reus que dona fotografia documental, el Maoz Aliakim, que és un professor dels estudis de comunicació de la URB, que dona fotografia comercial, i jo mateix que dono fotoperiodisme. És un curs que dura uns 6 mesos aproximadament, són classes els dissabtes als matins, és un horari molt flexible perquè qualsevol persona, tingui feina o no tingui feina, pugui tenir facilitats per assistir-hi. I és molt interessant, sempre dic que jo fa uns anys l'hagués fet segur perquè dona una visió molt integral del món de la fotografia, intentant aprofundir en la mesura del possible en les hores que tenim, que sempre pensem de que, bueno, tant de bo algun any puguem allargar una mica el curs per donar-nos més hores, perquè realment ens quedem curts, perquè tenim moltes coses a explicar i com combinem la part teòrica amb la part pràctica dels diferents mòduls, doncs al final se'ns queda una mica curt. Però la veritat és que estem molt contents, o sigui, vam tenir molt bona resposta en la primera edició l'any passat, els alumnes han sortit encantats i la veritat és que aquesta segona edició són molt optimistes, també com deia, a l'expectativa de veure si el podem fer presencial, si l'hem de fer virtual. És un curs pensat molt, molt presencialment perquè fomentem molt la interacció entre els alumnes, perquè considerem que s'aprèn molt del treball dels altres i d'interactuar i de valorar i bueno, estem una mica a l'expectativa de quin és el format que aquest any podem donar. Les inscripcions estan obertes, sí. I amb això que dius de virtual i presencial, si l'heu de fer virtual, igualment es pot fer? Sí, es pot fer, també està concebut i està pensat perquè, evidentment, ja fa... De fet, la pandèmia ens va enganxar just quan vam acabar el curs l'any passat, però des de llavors ja tenim una mica al cap que la segona edició d'aquest any ja pensàvem que hi havia l'opció de que potser s'hagués hagut de fer o l'haurem de fer de forma virtual, però està, ho tenim previst i ho tenim ja treballat en aquest sentit. Avui un dia que tothom fa fotografies, quin consell podries donar? Com ha de ser una bona fotografia? Per mi una bona fotografia és una fotografia que et transmet alguna cosa, que et mou, que et fa pensar, ja sigui en un sentit o un altre, ja sigui en un sentit més positiu, més negatiu, més irracional fins i tot, però crec que una fotografia quan la mires i no et transmet res, sinó que passes la pàgina o segueixes mirant, per mi no és una bona foto. La foto que et pares, i a més avui en dia, que et pares 5 segons a veure-la, 10 segons a veure-la o 20 segons a veure-la, per mi segurament serà una bona fotografia. I avui que tothom fa fotos amb el telèfon mòbil, bàsicament, com ho vius tot això? Sobretot moltes vegades també quan es nomena l'autor d'aquella fotografia, l'intrusisme que hi ha, aquest boom fotogràfic que ens entra per tot arreu. Com ho viu un fotoperiodista com tu? Jo, personalment, com a David Oliete, jo no hi estic gens en contra, és a dir, em sembla fantàstic i estic a favor dels avenços de la tecnologia, de l'accessibilitat de la tecnologia i de rebot de l'accessibilitat de la fotografia, no? Crec que això, en termes generals, juga a favor del món de la fotografia. Jo penso que al final
un bon fotògraf no es diferencia en qui té un millor telèfon o qui té una millor càmera, sinó en l'ull fotogràfic que té aquesta persona. I per molta tecnologia que hi pugui haver o que hi hagi, al final un fotògraf tindrà el seu propi ull fotogràfic, que serà millor o pitjor, i que segurament determinarà una mica la seva qualitat, perquè ens entenguem. Llavors, dit això, endavant amb la tecnologia, endavant amb les fotografies, amb les càmeres, amb els mòbils i l'accessibilitat a tothom. D'altra banda, també és veritat que el tema de l'autoria, en aquest moment en què vivim, en què el volum d'informació visual i fotogràfica, com en qualsevol altre, és tan, tan bèstia, és molt fàcil que es perdin els canals d'autoria, no tothom té aquesta sensibilització per l'autoria de les imatges, i sí que és veritat que s'ha d'anar una mica molt més en compte del que anava abans. I és aquesta sensibilització, per l'autoria de les imatges i pels treballs propis, que segurament qui som fotògrafs ho tenim una mica molt més per la mà que potser altra gent que potser no ho és, i sense cap tipus de mala fe, o sí, però hi ha gent que ho fa sense cap tipus de mala fe, doncs no hi pensa, comparteix la informació i a partir d'allí, evidentment, a xarxes socials és una bomba de rellotgeria, es perd una mica qualsevol tipus de control a les imatges. No? Dos preguntes, David, molt concretes per acabar. Algun projecte de futur en el que estiguis treballant, propi? Sí, fa temps que tinc al cap un projecte vinculat a les festes de Tarragona, el que passa que bueno, encara no he disposat del temps correcte i adequat per madurar-lo bé, però és un projecte fotogràfic que tinc al cap i que espero que a veure si en els propers mesos, ara en la pandèmia està una mica més complicat, però espero a veure si el puc activar en els propers mesos. I la fotografia que t'agradaria fer? Aviat, el més aviat possible? Has pensat en alguna cosa, pregunta. En algun tema? Alguna... Home, la fotografia que m'agradaria fer seria la fotografia de la tornada a la normalitat real, no? I com te la imagines? Doncs la veritat és que no ho sé. Suposo que seria una fotografia molt més emocional i no tan... No sé com dir-ho. Seria una fotografia que representés molt l'emoció, entre cometes, de tornar a, o de deixar de pensar en mascaretes, en distàncies, en aquestes coses, no? Me l'imagino molt emotiva, és a dir, molt abraçades, no? Abraçades sense mascaretes, abraçades a contacte físic, una mica en aquest sentit, i crec que tant de bo la puguem fer aviat. Doncs amb aquest desig ens quedem. David Oliete, fotoperiodista, moltes gràcies per compartir aquest matí uns minuts aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies a vosaltres. Gràcies al David Oliete, gràcies al Adrià Recasens per aportar-nos també aquesta visió del fotoperiodisme. Gràcies, Adrià. Fins la propera. Així sona el Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.